Me llamo David García, trabajo en la fundación de jardinería. I vinc aquí per aprendre coses M'agrada noves. venir a la Fundació de Santa Teresa perquè aprenc moltes activitats importants. Estic a la cuina, estic rentant, estic al rent de vaixelles. Estoy aquí en Ventay para aprender un oficio y Soy jardinero. Necesito estar ocupado. Preparar-me més a món laboral. I fem coses que venen. Lo de l'autobús i lo del menjador, que no l'havia fet. Bueno,